Hola, què tal? Avui hem tingut un gran protagonista que ha estat l'ambient assolellat, però alguns actors secundaris, algunes boires i també alguna petita precipitació. Ara en parlem. Primer, aquestes boires en forma d'imatges, molt mala visibilitat, la que teníem aquest matí a la zona de la Segarra. També al Bages, cap al sud, a la Moià, vèiem aquestes boires, boirines que deixaven força poca visibilitat durant les primeres hores del dia, però bàsicament hem tingut el cel serè i aquesta imatge així ho certifica de Cambrils a la posta de sol amb pràcticament ni un sol núvol. Veient les imatges del satèl·lit veiem també el segon actor secundari que dèiem les boires i també aquests intervals de núvols que al matí han afectat el sud del país, també l'extrem nord-est durant la tarda, i aquests núvols tant a la zona de l'Ebre com cap al nord-est han arribat a deixar algunes petites precipitacions, però han estat matisos respecte a un dia de sol que ha permès que avui pugessin les temperatures, però és que a més el vent de component oest ha bufat a la meitat sud del país amb força intensitat i tot plegat el sol i el vent de component oest ha fet que avui les temperatures màximes pugessin bastant respecte a les que teníem ahir. S'ha notat especialment cap a la vall de l'Ebre, també algunes valls del Pirineu i del Prepirineu de Lleida, punts de la Catalunya central, del prelitoral, on les temperatures màximes han quedat entre 6 i 9 graus més altes que no pas les que teníem ahir, amb molts valors entre 18, 19, 20 graus de temperatura màxima. Però, de fet, han pujat a tot el territori. Veiem el mapa isobàric per mostrar-los com demà serà un dia tranquil, però anirem veient com s'acosta el sistema frontal i divendres serà quan ens creua. Per tant, divendres nova tongada de núvols i de precipitacions. Però això serà divendres. De moment, aquest dijous ens llevarem amb el cel bàsicament serè a tot Catalunya, amb algunes boires i boirines que de nou dificultaran la visibilitat a punts de l'interior, però demà no esperem que siguin tan persistents. Només cap a la plana de Vic fins a mig matí poden aguantar-ne algunes i també cap al nord-oest núvols una miqueta més significatius. Temperatures mínimes que no canviaran massa respecte a les que teníem ahir. Durant la tarda continuem parlant de sol, però els núvols als mitjans potser seran una miqueta més abundants, sobretot cap a l'oest del territori. I les temperatures màximes demà poden pujar encara una miqueta més, excepte a zones del litoral i del peritoral de la meitat sud, on no bufarà aquest vent de component oest i, per tant, les temperatures quedarien una miqueta més frenades. Divendres arriba el front amb pluges que poden caure a qualsevol punt de Catalunya, avançant d'oest a est. I al cap de setmana, tot i que farà més sol, el front ens porta aire fred, doncs les temperatures quedaran més curtes. Ho deixem aquí de moment. Això és tot.